Aquest grup de nois i noies entrenen els dijous a la tarda per poder participar aviat en alguna competició. Es tracta de l'equip Únic Cerdanya, format per 13 jugadors i jugadores amb diversitat funcional. És la primera vegada que la comarca té un equip de bàsquet format per aquest col·lectiu sota la direcció del Club Llívia Puigcerdà. I no només això, sinó que també és el primer esport en grup on poden participar. El club ha aconseguit l'autofinançament per adherir-se a la filosofia dels valors del moviment Special Olympics, una agrupació esportiva que té com a principal objectiu el foment de la pràctica de l'esport i d'altres activitats de lleure com una via de desenvolupament personal i d'integració social. Aquí a Cerdanya és el primer equip de bàsquet que hi ha, és un projecte innovador, pioner, i és el primer esport d'equip que s'ofereix a persones amb diversitat funcional, que se sentin bé i que se sentin que pertanyen dins d'un grup, que això és el que els hi faltava aquí. El projecte compta amb el finançament i suport de l'Obra Social La Caixa, de diversos ajuntaments cerdans i també algunes empreses locals. El nou equip també s'ha unit a la Federació Catalana d'Esports per a Disminuïts Psíquics per tal de federar els jugadors i tenir una assegurança per tots ells. Millorar la coordinació i la mobilitat, treballar les relacions socials, reduir l'estrès o guanyar autoestima són alguns dels molts beneficis que els aporta formar part d'aquest projecte. A part dels objectius de salut propis, també hi ha un objectiu social, no crec jo, de sortir d'un espai diferent en el qual estarien si no fessin l'activitat, i veig les seves cares, veig l'esforç que hi posen, la il·lusió, com s'estimen l'esport ja quan porten poc temps fent-lo, i és una cosa que a nivell personal és molt gratificant. Els 13 jugadors d'entre 18 i 56 anys tenen ganes de superar-se, de seguir millorant el joc i de començar una minilliga si tot va bé l'any vinent. I alguns també tenen clar qui són els seus ídols. Porque yo miro mucho a Michael Jordan desde pequeño y también Kobe Bryant. Conocí a un noi que se llamaba Epi y me va firmar una firma. He comprat unes papes noves, m'agrada més a fer passes i a fer activitats, a fer passes, córrer, tot. M'agrada els dos professors, els meus amics i passar molt bé. I que és un deport molt maco. I com ho van dir, m'hi vaig apuntar i m'agrada molt. La intenció del club és fer una presentació oficial de l'equip, començar l'any vinent a fer partits i també trobades amb altres conjunts. Tot això, però, haurà d'esperar unes setmanes, quan les restriccions per frenar la Covid-19 permetin seguir amb l'activitat habitual. De moment, els 3 entrenaments que han pogut fer al pavelló de l'Institut Pere Borrell han estat tot un èxit.